Som en acte de protesta, som els presos fora el foc, som la veu de la revolta, netes de la por i el dol, disfressades d'utopia, emprendent llurent dolor, la recerca de la vida, a cavall de la raó. Som en acte de protesta, som els presos fora el foc, som la veu de la revolta, netes de la por i el dol, coincideixen les mirades, fixades en l'horitzó. Potser avui farem victòria, potser enterrarem el plor. Som en acte de protesta, som els presos fora el foc, som la veu de la revolta, netes de la por i el dol, doncs ens mantindrem alçades, ja no es veuen de genolls, el sol mantindrà la flama, la lluna encendrà passió. Som en acte de protesta, som els presos fora el foc, som la veu de la revolta, netes de la por i el dol. Som en acte de protesta, som els presos fora el foc, som la veu de la revolta, netes de la por i el dol. Som en acte de protesta, som els presos fora el foc, som la veu de la revolta, netes de la por i el dol. Som! El títol no? No. La Confederació Sindical de Comissions Obreres, davant la commemoració del 8 de març, Dia Internacional de la Dona, manifesta el seu compromís per la consecució de la igualtat real entre dones i homes i la eliminació de totes les formes de discriminació i violència cap a les dones, i molt especialment en el nostre principal àmbit d'actuació, com és l'àmbit laboral. Per a Comissions Obreres, l'assoliment de la igualtat efectiva entre dones i homes és un objectiu prioritari i el nostre compromís per a la consecució d'aquest objectiu es materialitza dia a dia en la nostra activitat. Aconseguir que la igualtat d'oportunitats entre dones i homes es convertisca en una realitat i que tinguem una societat més justa, inclusiva i solidària és un principi irrenunciable per a la nostra organització. La nostra Constitució reconeix la igualtat com un dret fonamental i és el punt de partida cap a l'equiparació dels drets de les dones. Un dels avanços més importants va ser la Llei 3/2007 per a la igualtat efectiva entre dones i homes, encara que hem d'esperar fins al 2019 i 2020 amb l'aprovació del Reial Decret 6/2019 de mesures urgents per a garantia de la igualtat de tracte i d'oportunitats entre dones i homes en l'ocupació i del desenvolupament reglamentari de la Llei d'Igualtat en matèria de plans d'igualtat i en matèria d'igualtat retributiva, tan reivindicat i esperat per Comissions Obreres des de feia més d'una dècada. No obstant això,
Cal tindre en compte que aquests avanços arriben en el pitjor dels moments, enmig d'una crisi sanitària gravíssima causada per una pandèmia sense precedents en els últims 100 anys, provocada per la Covid-19, les conseqüències de la qual estan sent demolidores per a la nostra societat i la nostra economia i que fan més difícil afrontar les dificultats de desigualtat que aquesta crisi implica. La pandèmia ha evidenciat en major manera els desequilibris i les desigualtats de gènere entre dones i homes i ha posat de manifest dèficits importants del nostre estat de benestar i de protecció social. Aquesta crisi ha posat de manifest les conseqüències socials greus i especialment negatives que tenen per a les dones, tant per a les que treballen en el sector de cures com per a treballadores que assumeixen de manera majoritària aquestes tasques en l'àmbit de la llar, que han de compatibilitzar treball i cures familiars i que s'han fet especialment evidents durant els períodes més restrictius de la mobilitat i els confinaments domiciliaris. Així mateix, durant aquest temps de pandèmia, les situacions de violència de gènere també es van agreujar, especialment durant el confinament domiciliari. S'ha destruït ocupació i la taxa de pobresa s'ha incrementat notablement i ha fet, novament, les dones més vulnerables. Persisteixen encara importants desigualtats estructurals que provoquen la permanència de bretxes de gènere en l'ocupació, la qual cosa es tradueix en menys oportunitats laborals per a les dones i, per tant, en limitacions al seu dret a l'economia, el personal i a la igualtat. Comissions Obreres espera que sigui una oportunitat per a posar en primera línia de l'acció política mesures, recursos humans i econòmics per a continuar avançant sense retorn cap a una societat més justa, sostinguda i solidària, amb plena igualtat d'oportunitats entre dones i homes. Des de Comissions Obreres reiterem el nostre compromís amb mesures que contribuïsquen a la millora de la vida de treballadores i treballadors de tot el món. Reivindiquem, per això, polítiques migratòries i de refugi just amb perspectiva de gènere, en les quals prevalguen els drets de les persones migrants i la igualtat en el mercat de treball. Serem perillosos o algo, no? Comissions fa un any més una crida especial al valor democràtic per a defensar la igualtat davant d'unes posicions polítiques de la ultradreta, caracteritzades per l'atac als drets de les dones, pel seu antifeminisme i per les seues polítiques d'eliminació de recursos destinats a lluitar contra les violències masclistes i a promoure la igualtat. Enguany especialment, Comissions reivindica que ara toca l'augment del salari mínim interprofessional, la derogació de la reforma laboral i la de pensions del 2013, un sistema públic de cures basat en l'ocupació de qualitat, polítiques actives d'ocupació amb perspectiva de gènere, accions i compromís amb l'erradicació de les violències, perspectiva de gènere en la reconstrucció, la ratificació dels convenis 189 sobre les treballadores de la llar i 190 sobre la violència i l'assetjament en el món del treball de l'Organització Internacional del Treball. En el treball del dia a dia per a Comissions Obreres, el 8 de març és ara i sempre i reclamem la igualtat real i efectiva ja, perquè ara toca avançar en igualtat i no postergar-se amb l'excusa d'una altra crisi. Visca, visca, visca la lluita feminista! Voler ser, seràs la tres voltes rebel, seràs un puny alçat al vent.
puny alçada al vent i tu sols tu faràs vibrar els 5 continents. Ets la forta tempesta d'abril, un oasi amarg pels teus enemics. Ets la forta tempesta d'abril, el sol que esclata les flors, un oasi amarg pels teus enemics. L'esporta que brilla la nit. Seràs aquella que vas voler ser, seràs la 3-2-3 rebel, seràs un puny alçada al vent i tu sols tu faràs vibrar 5 continents. Aquella que vas voler ser i tu sols tu. Será